Les tombes de Beni Hassan, fa aproximadament 3.700 anys a Egipte, fan les primeres referències d'estils de combat. Posteriorment vindrà Grècia, Roma, l'aparició a l'Índia i, per suposat, les grans extensions d'estils de combat d'Orient. Estils que arriben a Occident a finals del segle XIX, el que es va denominar com a Brajitsu, un estil utilitzat, entre altres, per les dones sufragistes que exigien el dret al vot i que s'havien de defendre davant d'agressions masclistes. Les arts marcials van tenir un gran recorregut a Europa, començant pel judo, posteriorment va venir el kung fu, tots recordem el Pequeño Saltamontes, la història de kung fu, el taekwondo i el karate. Per tant, una gran història que aquesta nit volem tocar en el nostre programa. Per tant, aquesta nit, a Sant Cugat Parada i Fonda, parlarem de les arts marcials. Per parlar aquesta nit d'arts marcials ens acompanyen, a la meva esquerra, el doctor Juan Acevedo, ell és metge i a més també és mestre de full contact i de kickboxing. Bona nit. Bona nit. També en Sergi Jovirà, ell, a part de portar un grup de lluita escènica anomenat In Extremis, que ens explicaràs també aquesta faceta teva, també és mestre del club de jiu-jitsu de Sant Cugat i també membre del club de karate de Sant Cugat. Bona nit. Bona nit. A la meva dreta, el Pedro Hidalgo, ell és mestre de Kyokushin Kai i autor d'aquest llibre, Kyokushin Karate Kata Oyubunkai. Per tant, ens aproparà no només a l'estil de Kyokushin Kai, un estil de karate, sinó també al que és la forma teòrica que ha tingut les arts marcials. I ja per últim, en Rai Buixader, ell és de Sant Cugat i entre altres coses és competidor de MMA, les anomenades Mixed Martial Arts, és a dir, arts marcials mixtes, i que són, diguem, el gran boom que hi ha en aquest moment a les arts marcials. Exactament. Bona nit i benvingut. Bona nit. Moltes gràcies, benvinguts, i la primera pregunta, per què algú es posa a practicar arts marcials? I no aeròbic o un altre estil? Què us porta a practicar arts marcials? Quan? En mi caso fue desde muy pequeño, siempre se usaba que soy más grande que tú, te doy un coscorrón. Pues comencé a hacer boxeo en mi pueblo para evitar los coscorrones de los más grandes. Entonces ya después comienza a aprender a ganarte un respeto y ya los coscorrones ya no... Ya por no lo va. Menos lo evita. Molt bé, molt bé. Sergi, quin va ser la teva història? Doncs la meva història comença una mica amb el cinema. Ben petit comences a veure pel·lícules que et criden l'atenció, sobretot pel·lícules de Bruce Lee, Jackie Chan, i veus unes imatges sorprenents, algo que t'atrau, no? I comences practicant perquè vols ser com els teus herois del cinema. Molt bé. Pedro, en tu cas? El meu cas més fàcil. Jo feia natació al col·le, la meva mare va dir, tu vas a nadar. Vaig anar 3 mesos i no m'agradava. I m'ha dit, pues ara tienes que hacer alguna actividad fuera del colegio. I va arribar un tio Santa Coloma que feia karate i dic, pues quiero hacer eso de blanco. I d'això fa, pues, des de l'any 77, pues uns... anys. I continuo amb la cosa, doncs... Vaig continuar fins avui. Exacte. Vaig entrar ja a practicar amb aquest senyor karate i fins avui. Y así se exijan de Kyokushin Kai, muy bien. Rai, ¿quién es tu caso? Yo igual que las películas. Comences veient películas d'arts marcials y dius, ¿cómo pueden hacer esto? Y piensas que apuntant-te de seguida, pues lo aprendrás rápido. Y vaig començar también de molt petit, fent judo a l'escola, amb una activitat extraescolar, amb 7-8 anys, y bueno, fins ara hem passat també un montón d'anys. Muy bien. ¿Arts marcials son esport o són un estil de vida? Pues si em permeteu, jo diria que és un estil de vida. Una cosa és un esport de combat i l'altra és un art marcial. Per mi l'art marcial és un estil de vida i l'esport de combat és un esport on hi ha dos lluitadors que tenen que aconseguir un objectiu que és guanyar. Amb les arts marcials no tens aquest objectiu. És un estil de vida que dura des de que comences fins tota la vida. Per tant, diferenciaríem entre arts marcials i esports de combat? Com a filosofia completament diferent? Totalment diferent per mi. Que poden anar de la mà. Un lluitador, un artista marcial, també pot ser un competidor, com és el meu cas. No? Jo no només competeixo MMA, faig jiu-jitsu brasileño, soc cinturó negre, i per mi són dues coses que encara que tinc alguna cosa a veure perquè les utilitzes en competició, la part marcial del jiu-jitsu és separada de l'esport de combat per mi. Correcte. És una opinió totalment personal, no sé ells què pensaran. Què penseu vosaltres? Sí, jo,
Hi ha una gran diferència, sobretot perquè l'art marcial et porta molt més enllà amb el que és el viure, amb el que estàs fent, és aixecar-te ja transmetent i seguint amb la... amb les ensenyances que t'està donant el teu mestre, no? Que és el respecte als companys, l'entrega, el treballar una mica amb una línia i uns valors, que això ho transmet l'art marcial i que també ens ajuda a créixer. Això potser no és per treure el valor de les lluita, dels sistemes de lluita moderns, sinó simplement que hi ha una tradició més, hi ha una antiguitat que fem és traslladar-ho i portar-ho doncs, a l'actualitat, no? Des de, del que feia fa molts anys. Hi ha una filosofia, no? Hi ha una filosofia al darrere, sí, sí. Juan? Sí, yo opino lo mismo que él también. Es una filosofía de vida el arte marcial, mientras que el otro es más bien un deporte de competición, de contacto, te machaca bien el cuerpo, que no es tan reñido, no es tan reñido uno de otro, pero te enfoca más que cuando sube a un cuadrilátero, a un octágono o lo que sea, va a destruir al adversario que tiene al lado de cualquier forma. Bueno, en el cas del Kyokushinkai, que potser... Qualsevol art marcial, a partir del segle XIX, és un estil de vida. Els arts marcials anteriors al segle XIX, hi ha diferents. Hi ha sistemes de combat. A partir del segle XIX, que tens uns samurais que havien estat un munt de segles fotent-se castanya, i ara que con estos tios. Llavors aquesta gent va començar a buscar un enemic que eres tu mateix. Llavors a partir del segle XIX els valors de les arts marcials es van omplir amb un contingut més interior, més busca d'una superació, un busca un enemic i superar-te tu mateix, una altra disciplina. Va aparèixer la història de les virtuts del Bushido, no? Les set virtuts del Bushido, la justícia, la cortesia, tal, tal, tal. Llavors a partir del segle XIX jo diria que art marcial és un estil de vida, és un estil de vida. Anterior és un altre art marcial i aquí n'hi ha un impàs important. A partir que els samurais deixen de lluitar i comencen a afegir dintre de l'art marcial tot el tema filosòfic, doncs és un estil de vida, evidentment. L'altre és un esport de contacte i l'art marcial anterior al segle XIX, el XVIII, XVI, és molt diferent del que es fa ara. Abans era una necessitat per viure. Si no sabies defensar-te, doncs mories. Tu escola és bona, si ha arribat fins al segle XIX, sí. Si es podria dir que era un art de guerra, no? Un art de... Un art de guerra, clar. Una pregunta, la teva escola tradicional és bona? Si ha arribat fins avui, sí. Clar, perquè si tu clan perdia, te los cepillaven, con lo cual tu sistema no era efectivo. Pues era, a part del segle XIX, és un estil de vida, evidentment, anteriorment era diferent. Eren sistemes que tenien diferents clans, això al Japó, a Okinawa era una altra història, i a Xina era una altra història. I ara he ido hacia Japón, que és más lo nuestro. A partir del segle XIX pues, van començar els samurais a afegir uns valors, no? Pues una superació, un ordre, un enemic interior, superat a ti mismo, a través del mateix moviment. Abans no. Cada clan samurai tenia les seves tècniques de lluita, investigaven els punts de Kyusho de manera dogmàtica, res de meridiano energètic, no, galleta, punto, rompo costilla, funciona i he ganado al tipo, doy castilla, tanco costilla, no rompo, algo ha fallado. No? Pues, a partir del segle XIX això comença a fer-se més racional, i a fer un treball més interior que és l'art marcial moderna, la d'ara. Correcte. Yo diría también que ya ahí, en ese momento, ya comienza a haber una mezcla de la filosofía marcial con los deportes de contacto ya, porque un samurái vivía entrenando constantemente para el momento de la batalla, de esa batalla que siempre quería librar con otros clanes. Yo diría que ahí ya comienza haber una fusión entre arte marcial y deporte de contacto ya, porque... Sí. Como deporte de contacto es mucho más moderno. Como deporte de contacto es a partir del siglo XX. Lo que vemos ahora, del MMA... Competición en Okinawa ya la había en el siglo XIX y en el siglo XVIII ya había competiciones en Okinawa, era bastante más salvaje, parecido al sumo. En Okinawa había un arte marcial parecido al sumo, que se hacía como homenaje a los dioses para tener una buena cosecha, igual que el sumo. Y se daba una galleta de la leche. Eso era un deporte de contacto, porque ahí el objetivo era competir, ganar y hacer una ofrenda a los dioses para tener una buena cosecha. En cuanto a los samuráis, yo no le llamaría deporte de contacto, yo le llamaría necesidad de vida. O sé defenderme, sé manejar el sable y el resto de armas, el tambo, el tanto, o no vivo. A partir del siglo XIX se acaban las guerras,
a partir del siglo XX se les acaban sus privilegios, con lo cual el samurái un poquito acaba de perder su esencia, y entonces se vuelven a transformar las artes marciales hasta lo que es hoy en día. Correcte, de fet, clar, arts marcials, arts de Mart, del déu de la guerra, per això es diuen arts marcials. Clar, quina explicació hi ha que hi ha una sèrie d'esports de combat d'Occident, com són la boxa, tot i que apareix al segle XVIII-XIX, la lluita grecoromana, la lluita hierolímpica, que queden apartades i en canvi apareixen aquestes arts guerreres d'Orient i es converteixen en el que tothom practica a Occident. Hi ha hagut un buit en aquell moment que apareixen aquestes arts marcials, no hi havia la boxa, la lluita, no donaven el que les arts marcials donen, potser? Oh. Les pel·lícules no? Han fet molt. Sí. Hi ha una moda, no? Hi ha una moda i les pel·lícules han fet molt, clar. Mm. Correcte, hi ha una moda. Quan va arribar sí. Bruce Lee, les pel·lícules de Bruce Lee, pues, tothom volia fer el que feia Bruce Lee. Jackie Chan. També tenc en compte que antes los chinos eran muy suyos. Al mismo Bruce Lee le formaron consejo de guerra, por decir de una forma, por enseñar Kung Fu a los occidentales. Correcto. Bueno, de hecho, la transmisión okinawense del karate que llega a Japón y que llega a Europa también es muy cuestionable, en muchos aspectos. De ahí vienen muchas carencias en cuanto a los conceptos del karate mal llamado tradicional. El karate no es tradicional, es un Gendai Budo, porque aparece en el siglo XIX, XX. Entonces, los japoneses van a enseñar los secretos de su sistema de lucha a un ejército invasor como es el americano, es muy cuestionable. Entonces el karate que llega a Estados Unidos, que seguro que tiene un gran nivel, pero claro, ¿tú crees que el japonés, después de perder una guerra y estar sometido, va a enseñar sus secretos a los japoneses? Igual que los chinos, cuando los coreanos enseñan sus sistemas de lucha, el taekwondo, yo dudo mucho que un coreano sometido por un ejército japonés o chino en otra época enseñe los secretos de su sistema autóctono de lucha, del taekwondo. Yo creo que es imposible. Pero esto en un pasado. Hoy en día yo creo que todo tu marca la televisión. Sí. Lo que parlàvem abans. Si et fixes, va haver una època de Bruce Lee, tothom volia fer Kung Fu. Jo me'n recordo que era petit i hasta buscava escoles per Barcelona que feien Kung Fu i em flipava si entrava en un lloc, en un dojo i el professor era xino. I després, pues... Karate Kid, per exemple, la pel·lícula... Karate Kid, però Karate Kid ja la gent com va començar... Karate, amb Chuck Norris la gent volia fer karate. Sí, després va vindre Van Damme, que deien que feia Full Contact. I es va vindre la influència de Full Contact. Jo també vaig anar buscant amb 14 anys, buscar un gimnàs i feien Full Contact, que en aquella època era el màxim, no? Ostres, Full Contact, contacto completo, sí. No? I després va començar el Muay Thai amb quan Van Damme va fer la de... No sé, la de Contacto Sangriento, sí, el Tom Poe i tot... Clar, jo crec que la tele ha fet molta influència a la joventut, no? Contínuament. I ara, pues, clar, estan les MMA, no? Seguim les modes. Clar, i ara a Jiu-Jitsu veus moltes claus de braç, molts triangles, en pel·lícules, no? I busques aquest estil. Clar. I que jo crec que és clar. El que influeix la gent, no? Que decideixi per una disciplina. Seguim una mica la naturalesa, no? De les necessitats marcials, no? En el seu temps, doncs, eren per sobreviure. I ara és una tendència en quan, a vegades, per l'eficàcia del que estem practicant, no? Ja sigui l'MMA, que és un conjunt de diferents estils que el que busca és simplificar, no? Anar al gra per arribar a l'objectiu. No? És com ara, si volem buscar alguna cosa a internet, anem ràpid i anem directe al que volem. No? Clara, ara ens trobem una diversitat immensa d'arts marcials, però també de disciplines de lluita, d'esports de contacte, i tenim tanta magnitud d'informació. Doncs que el que es crea com a tendència és com el que es busca més, no? O si hi ha MMA o jiu-jitsu brasileny, clar, la gent s'interessa doncs, pel que està de moda. No? I de fet, amb el tema que comentava el rei del cinema, clar, tu portes el grup aquest In Extremis, que el que feu és aquestes acrobàcies molt pròpies del Kung Fu xinès, de les pel·lícules tradicionals xineses, i diguem, feu d'extres directament a pel·lícules, no? Sí, clar, aquí et trobes una mica amb la necessitat de tocar-ho tot. Bé, jo vinc del jiu-jitsu i del karate, però veus que en el cinema existeix tot. Llavors has de posar-te al dia, no? I si hi ha un estil de Kung Fu, capoeira, o alguna cosa molt més acrobàtic i sorprenent, doncs ho has d'aprendre. No? I és per aquí, per la línia en què vas a fer doncs, una mica de tot, per conèixer el que existeix, no? I anar molt més enllà, no? Perquè és que és espectacular. Nosaltres el que fem és formar els especialistes perquè siguin capaços de fer accions, doncs que clar, la realitat no serien pràctiques, clar. Però a la ficció funciona. Tot especialista que surten al cinema fent les acrobàcies, és sempre un mestre d'arts marcials? No té res a veure. O sigui, clar, un mestre d'arts marcials és expert en una disciplina, o pot tocar altres i anar-se ampliant en aquestes diferents disciplines que va tocant. Però clar, en la meva en particular, que és la feina de l'especialista,
doncs ha de ser saber fer caigudes, podrien ser caigudes del judo, però també ha de saber caure per unes escales, o ha de fer un salt d'alçada, o ha de saber fer un mortal, que només en les disciplines marcials acrobàtiques entren els mortals, en les altres no tenen practicitat. Correcte. Bé, però en canvi hi ha molts llançaments que en l'MMA es practiquen, de salts al coll o algun tipus de luxacions, que potser a nivell pràctic, si saben aplicar, és una acció molt espectacular i és molt efectiva. És saber jugar entre una cosa i l'altra. I comentant una miqueta que ha sortit el tema de les MMAs, no? Ara tots coneixíem tradicionalment doncs, el judo, el karate, el taekwondo, el kung fu, alguna miqueta que sàpigues una miqueta més, utilitzaria el kempo o el que fos, però en els últims anys han aparegut unes arts marcials occidentals o orientals occidentalitzades, com seria el jiu-jitsu brasileny, com serien les MMAs, que de sobte s'han convertit en el negui en plu, no? El nova massa dels arts marcials. Per exemple, Rai, tu que n'ets practicant i competidor en això, per què creus que de sobte el jiu-jitsu brasileny supera àmpliament el judo o les MMAs es posen tant de moda i que surten per televisió? Bueno, ara comença, sembla, ara que comença aquí al país, no? Comença a conèixer-se, però ja fa molts anys que als Estats Units i al Japó aquests esports estan super desenvolupats. És més, m'atreviria a dir que al Japó inclús va una mica cap enrere i tot, saps? És a dir, ja no és... Va haver un event que es deia Pride fa molt de temps que, bueno, causava, tothom anava al Saitama Super Arena, que era a l'estadi de Tòquio, i avui en dia pues, hi ha menys fans al Japó, és curiós, no? Hi ha menys fans seguint el MMA, que encara segueixen a venir molts, però el resta del món és espectacular. Abans d'ahir m'ensenyaven una foto d'una gala que es va fer a Polònia, 60.000 persones en un estadi veient una batllada de MMA. És algo que jo he estat en aquella competició amb un company de l'equip i hi havia 3.000, 4.000 persones i han passat uns anys 60.000. Està venint aquesta moda cap aquí? Sí, aquí a Espanya està entrant molt fort. Nosaltres portem molts anys ja darrere, però ara està la televisió està darrere, estan sortint nuevos eventos. Com ara ja dintre d'un mes fan una a les Illes Canàries, que hi ha una afició brutal, i són ja eventos molt, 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 molt grans. Sí. Molt grans. I té que vindre molta més cosa. I quina és la propera competició aquí a Barcelona, per exemple? La propera Barcelona d'MMA es fa al setembre. Es va fer l'any passat, que és l'Arnold Classic, dins de la Expo, de l'Arnold Classic, hi ha una batllada que es diu Arnold Fighters i és el 23 de setembre al Palau Olímpic de la Vall d'Hebró. Molt bé. Tu competeixes? Sí. Molt bé, sí. Molt bé. En MMA, no? En MMA. Molt bé. Sí. Això està molt darrere la televisió, entenc. Sí, es converteix també en un lloc propi de patrocinadors, també, per l'hora de... Comencen a haver-hi. Exacte, com pot ser la Fórmula 1 o com pot ser el ciclisme. Sí, cada cop més. Apareixen patrocinadors amb el fet de poder patrocinar directament el lluitador. Exacte. Correcte, és un tema a tractar. Però que allò que potser el tema de MMAs, jiu-jitsus brasileños, aquests estils, tenen un avantatge pel practicant normal que no tenen les arts marcials, que és el fet de l'absència de termes en japonès, l'absència de kates, l'absència de coses a estudiar, i són potser més similars al que serien a fer un aeròbic al col·legi? Són aplicacions més efectives. Correcte. Com deia el Ray, no és algo modern. Ara surt per als mitjans, ara surt més, però als anys 50 al Japó hi havia una federació d'una mena de MMA, que té un altre nom, que el president era un tal Ricky Dozan, era un tio que feia MMA, i lluitava a terra, a mitja distància, i feia igual que el MMA. Menys tècnicament, perquè l'evolució tècnica del MMA ha sigut espectacular, però ja als anys 50 n'hi havia un MMA al Japó. El que passa és que no era com ara tan mediàtic. ¿Vale? Inclús jo vaig entrevistar el mestre Hasegawa fa 2 anys, un mestre de Kyokushin, de la primera línia d'Oyama, i li vaig preguntar com era el comitè en el Honbu. I el tio em va dir, comitè. Hòstia, llavors sí, em diu el tipus... Tot valia, no? Claro, el tio em diu... Comitè és comitè, en competition és competition. Llavors, el comitè de Kyokushin, ni via terra, ni via projeccions, ni via luxacions, ni via lluitat. Sí, que molta gent desconeix. Potser et diria que està la majoria de gent desconeix. Exactament, i això es practicava als anys 60 i 70. El que passa és que després es va fer una competició de knockdown de castanya i aquesta competició va tenir tant d'èxit, que després va sortir el kickboxing,
que el treball que es feia intern, el comitè, de veritat, perquè una cosa és competició i l'altra és comitè, doncs es va tapar, però el comitè que feia, es feia el homo del Kyokushin era semblant a l'MMA. L'existència a terra... Art marcial igual a comitè, és a dir, igual a combat sistemàticament. Clar, en el cas del teu llibre, clar, ho has enfocat directament a una kata en concret del Kyokushin. Cinc kates. O cinc kates. Em refereixo que el Kyokushin, de, dins del karate, té fama de ser potser el més enfocat al combat, i en canvi està enfocat una miqueta a l'aplicació i defensa personal de les kates. Què és més un art marcial? Comitè o kates? Un art marcial, el Kyokushin, no parlaré d'art marcial, jo puc generalitzar, jo puc parlar de Kyokushin. Kyokushin té tres potes, que és kata, kihon, comitè i tameshiwari. Tameshiwari va amb el kihon, el treball tècnic. Això és un art marcial. Si falta una de les potes, si falta el comitè, no és Kyokushin. Si falta el kata, no és Kyokushin. Si falta el tameshiwari, no és Kyokushin. I si falta el treball tècnic, el gijón, no és Kyokushin. El Kyokushin són quatre potes. No és que sigui un o l'altre, són els dos. Si no estan els dos, no n'hi ha. I expliques una miqueta el llibre. Clar, és un conjunt de cinc kates del Kyokushin. Això és una primer explico la història de les arts marcials i per què existeixen els kates. Un kata és un sistema de transmissió de coneixement, que hi ha des de l'antiguitat. Quan es feien els balls, com tu has dit abans en la introducció a l'Egipte, ja n'hi havia balls i per transmetre informació. Quan el cavallo de Troia, Pirros, el pelirrojo, i això lo dominas tu bastante más que yo, el tipus feia un art marcial que es deia pirriche, que era l'art marcial del pelirrojo, i va ser un dels primers estils de lluita que van incorporar kates a moviments que primer transmitien la victòria del cavall de Troia i els moviments tenien significat. Com tallar, com esquivar, com parar. I això ve ja des de l'època dels grecs i dels troians. I això es va avançant, i si arribem al segle XIX, n'hi havia un mestre, si no m'enrotllaré mucho con estas cosas raras de mi libro, que es diu Itosu, i aquest tio va agafar uns kates superiors que antes estan aquí coixint i va fer cinc kates, que són els cinc kates pinan. Llavors un kata pinan, o els kates pinan, és un sistema de combat a totes les distàncies, aplicable directament en defensa personal, que és el desenvolupament d'aquest llibre. Molt bé. Un kata de karate és un sistema de transmissió d'informació que et fa més intel·ligent. Perfecte, molt bé. I després preguntarem per què més intel·ligent. Exacte, per què més intel·ligent. Perquè quan tu fas un moviment, inclús a l'MMA el mateix, qualsevol moviment repetitiu et dona una memòria muscular. Aquesta memòria muscular fa que tu facis un moviment sense pensar. Tu quan entres a casa, tu no busques el pulsador a la llum. I quan vas a la nevera no penses no obrir la porta de la nevera. Tu vas a buscar l'ampolla de llet o vas a pulsar el pulsador per una altra banda. Quan tu tens un moviment assimilat i l'has d'aplicar en defensa personal, després està l'efecte túnel, l'estrès, tal, però el moviment el tens assimilat. Llavors, amb el moviment del kata, qualsevol moviment que és repetitiu, tu agafes una memòria muscular, un hàbit motriu, que et fa intel·ligent. Per què? Perquè el moviment ja es fa sol. I has de pensar en el que has d'aplicar i no en el moviment que fas. De fet, hi ha una cosa que m'agrada del jiu-jitsu brasileny, que li diuen els escacs humans. És a dir, cada moviment has d'avançar-te al moviment del teu contrincant. Per tant, en certa manera, forma part d'aquesta forma de, com deies, de les cartes repetitives, intel·ligents i de més. Però clar, un altre tema a tractar. Hi ha una edat per començar i sobretot per deixar les arts marcials? Com a mèdico, consideres, Joan, que hi ha una edat que dius és que tu ja no pots continuar practicant per edat? No, no. Mientras el cuerpo, mientras más tú lo ejercitas, puede tener los años que tenga. Perdón. Si tienes buena musculatura, tú puedes seguir entrenando hasta la... Bueno, ahí están los antiguos maestros japoneses que todavía tienen 80 y pico de años y están impartiendo clases o dando clinic por toda parte del mundo. Es decir, que como esport es bueno para la salud. Exacto, no es muy bueno. Y hi ha un límit d'edat per al qual començar? És a dir, contra més petit millor o s'ha d'esperar a certa edat per començar? Cuando más pequeño, mejor. Si tú pones un niño con 5 o 6 años a entrenar arte marcial, cuando te tenga 14, hace lo que quiere. Hace lo que él dice, memoriza los movimientos, ya que lo hace. Tú le tiras un golpe a un boxeador que está acostumbrado a esquivarte y él te esquiva, y ya él prevé que tú le vas a venir aquí y vuelve y te lo esquiva. Y cuando él se agacha, él prevé que tú le vas a tirar un upper y viene y se echa para atrás, porque lo mismo. Y supongo que además aumenta la psicomotricidad, aumenta el control de los movimientos para un nen petit. La pregunta es, de cara als nens, ¿son violentes? Es a dir, ¿converteixen un nen en violent o al contrari? Tu has treballat molt amb nens. Al contrari. Vale. Perquè són més conscients de què poden fer mal. Correcte. A partir de conèixer el cos, conèixer
el conviure, no? el tocar el company, el sentir el company, saben que qualsevol error o qualsevol excés de força pot produir mal. Uh-huh. Llavors són més conscients. I al ser més conscients, doncs, saben posar el fre. Però, és una mica el que interessa. Aquí diria, per la meva experiència, que depèn de qui sigui el professor, mestre o formador. Perquè un art marcial ensenyada per la persona equivocada pot destrossar un nen. Totalment. Correcte. Jo penso així, i ho he vist. Jo he tingut molts nens que han vingut d'altres escoles, sense dir noms, i venen amb actituds diferents a la que nosaltres fem. Jo ho noto moltíssim. La manera de respectar, d'acotar, tal... Quan tu entres a un tatami, sigui dojo o gimnàs, tu tens que saludar com forma de respecte. Hi ha gent però és que entra com si estiguera en su casa, i és la part aquesta que depèn de qui t'hagi ensenyat, no t'ha ensenyat potser el respecte total del que implica, no? Com deia, practicar un art marcial i saber què tens entre mans. Clar, sembla que els arts marcials, al contrari que altres opcions que tens en el gimnàs, no entenem si són esports o no, tu vas a fer aeròbic i fas aeròbic, et dutxes, vas cap a casa, no et portes l'aeròbic a casa. Tu vas a fer, no sé, màquines i no t'emportes les màquines a casa. Tu vas a fer steps i no t'emportes els steps a casa. Tu vas a fer arts marcials i te les emportes a casa, m'explico. Esdevé una filosofia, no? És a dir, una sèrie de respectes, una sèrie d'actituds que es diferencies de qualsevol altra opció esportiva. Sí, però quan parlem d'arts marcials, per això jo crec que molta gent deixa les arts marcials. Perquè no és fàcil portar un camí... correcte, podríem dir, no? O el que nosaltres entenem per correcte. El sendero del guerrero. Clar, no és el mateix. I a mi m'encanta el boxe i entreno boxe des de fa molts anys. No és el mateix anar al dir, per dir una manera, fer boxe, entreno, pego quatre cops de puny i me'n vaig a casa. Estic segur que molts només ho fan per una manera de cremar greix. Que un art marcial on implica uns moments que potser no són divertits. Bueno, i també depèn del moment del practicant, no? Perquè hi ha practicants que potser hi ha un moment en què ho agafen i agafen la disciplina i segueixen el camí i sembla que en aquell moment ho han agafat com a única opció, no? I és l'únic en el que pensen, però altres, que depèn del moment, doncs diuen, doncs ara m'ho prenc com un moment de desconnexió, de desfogar-me de la feina, és depèn de com t'ho trobis, no? I hi haurà el practicant que sí, que seguirà i investigarà i agafarà el llibre, no? I dirà, ui, que hi ha més enllà, es posarà a buscar, a fer I+D, no? Sobre l'art marcial, i altra que simplement és la forma de desfogar-se del dia a dia i desconnectar. O sigui... De fet, en el cas del Club de Karate Sant Cugat i el Club de Jiu-Jitsu Sant Cugat, que fa molts anys que existeixen, i cada cop tenen més seguidors, i a més no hi ha diferència d'edat, ni diferència, hi ha gent molt gran practicant, ho he vist, i gent molt més jove, i té molta implicació a Sant Cugat. Quan la gent s'acosta, en aquest cas vosaltres, al club vostre, què és el que busca quan comença a practicar tant karate com jiu-jitsu? Jo crec que el que busca, o sigui, a part del que sigui l'art marcial en si, és el veure un grup amb el que juntar-se, el passar-ho bé i alhora fer esport, no? Així a forma de resum. Però després entres més endins i veus que dins hi ha molts elements a tenir en compte i que després t'ajuden en la teva formació i en el teu dia a dia. I des de punt de vista d'un tema que hem fet al començament, que és el tema de les modes, ara què és el que més està de moda com a pràctica marcial? I el que menys? El judo ha perdut molts seguidors, sembla, tot i ser potser el segon o tercer esport d'Espanya amb més federats encara. El taekwondo va tenir la seva època als Jocs Olímpics de Barcelona i va tenir un boom molt bèstia i potser s'ha parat una miqueta. Ara què és potser? Les MMAs, el jiu-jitsu brasileny? Jo et diria com a esport de contacte ara el boxe, perquè qualsevol gimnàs fa boxe. És curiós perquè la boxe... Qualsevol cadena fa boxe. Correcte. I fa poc era una cosa relegada a l'extraradi, a gimnasos molt d'extraradi, com ho és la lluita, per exemple, i en canvi ha fet un salt qualitatiu. Extendre sistemàticament que qualsevol gimnàs, començar per una cadena molt coneguda, per altres, fan boxe, quan abans potser fer boxe era per segons qui és que estàs fent. Sí, és així. Però saps que ventaja veo jo també en el boxeo? Que inclusive hasta lo están recomendando para personas muy estresadas y eso. Es que tú vas y te vas, practica boxeo, le das saco, hace un poco de combate y sale de ahí, que a ti puedes salir en la calle y pasarte una moto por ahí y tú no estás... ¡Cabrón! Sí, sí, no. Es verdad.
lo deja pasar, porque es que te relaja. De fet, això és accessible a qualsevol esport de combat i art marcial, no? Part de l'adrenalina cremada és l'adrenalina no continguda. Potser suposo que també és aquesta part una miqueta de tenir un sac a casa i poder golpejar, no? Exacte, sí, sí. Quan estàs molt enrabiat i agafes i trencaries qualsevol cosa. Sí, sí, jo coneixo molta gent, molts practicants que ho fan per treure's l'estrès de la feina, de les 8-10 hores de treball, arriben al gimnàs, fan la seva sessió, surten nous i no parlis ni de competició, ni que arribi la nit i busquin canals on fiquin, o YouTube, no? Ho fan com una manera... Home, des de ben petits que ens agrada moure'ns, no? Quan els nens estan corrent necessiten treure aquesta energia. Quan som grans pensem que no la necessitem treure, però sí que la necessitem, perquè estem hores davant d'un ordinador fent alguna feina que ens limita a nivell mental o que ens requereix de molta concentració, doncs hem de trencar amb això, hem de moure'ns, el nostre cos ens demana moure'ns. Per tant, si recomanem pels nens per un tema de seguretat i un tema de psicomotricitat, les arts marcials es podrien recomanar per gent ja granadeta per un tema, entre altres coses, de treure's aquesta part de tensió diària, ja sigui colpejant un sac de boxa o fent tècniques en un tatami o fent el que vulguin. Clar, i pels nens la seguretat que els dona al cap d'uns anys al ser practicants d'un art marcial, o sigui, la seguretat que li dona al nen petit, que comença des de petit, va creixent, és... per a mi és enorme, enorme. En canvi, és curiós, les arts marcials no formen part del paquet educatiu de la majoria dels col·legis. De fet, és minoritari. Aquí? Jo estic donant classes a un col·le. Veus? Els pocs casos. Jo tinc més de 50 nens a un col·le. Però això ja són... Són casos puntuals. Casos aïllats. Jo el judo, vaig començar el judo també com una activitat extraescolar, perquè o dones classes com a assignatura, no? Això és una extraescolar, clar. És una extra... jo vaig fer judo, jo anava als jesuïtes de Sarrià i hi havia una extraescolar que era judo i jo feia judo allà mateix fins que la van treure. I després vaig passar al jiu-jitsu tradicional, el japonès, a Barcelona, un gimnàs que es deia Judo Mandri. Però tu vas a Dubai és increïble la de professors de jiu-jitsu brasiler que hi ha, que és obligatòria a les escoles. Estats Units, que és obligatori, el wrestling. Correcte, la lluita lliure, sí. Jo crec que som un país una mica enredarit en aquestes coses. Nosaltres, hi ha el dojo dintre del col·le, hem notat que les notes dels practicants de karate són millors que quan no practicaven. La capacitat que els hi donem de concentració, la relaxació, perquè surten amb tota l'adrenalina cremada, tota no, perquè els nens tenen per 4 dies seguits, però surten més relaxats i la capacitat de concentració fa que treguin millors notes. Jo he tingut al dojo 2 o 3 hiperactius i els metges m'ho han dit, hòstia, estos chavales, ¿cómo has conseguido frenarlos tanto? Milagros, ¿no? Porque no hay nada milagroso, ¿no? A les arts marcials per nens és el millor que es pot fer com a activitat extraescolar. I jo crec que hauria de ser una assignatura del col·le. Per mi tindria que ser obligatòria. I en canvi no ho és, a dir, estem parlant de control dels nens, aprendre a dominar la força, possiblement tema bullying, bona part quedaria limitat amb això, perquè l'agressor es desfogaria i l'agredit aprendria a defendre's, i educació, disciplina i de més. I en canvi, doncs, continuem amb el futbol, el bàsquet i el balonmano si m'estires molt. Que vas a un camp de futbol i amb els pares al·lucines. No cal, exacte. Molts cops són els pares els que els apunten a futbol, no és el nen el que demana el futbol. Clar. El meu fill, mira, nosaltres a casa no som futboleros. I el meu fill vol una pilota de futbol i té 4 anys, però me la demana des dels 2 anys i no fiquem la tele, no veiem partits de futbol. T'ho dic de veritat, no sé ni si em dius quina és l'alineació del Barça, ni me la sé. O sigui, no, estic totalment out del futbol. I em demana una pilota i dic, però si no fiquem la tele, no juguem a futbol. S'imagina la d'informació que li arriba. Que li arriba. Sí, sí, sí. Sense que jo fiqui, perquè dius, no, és que fiques la tele i veus un partit i estàs al meu amb el pare, Barça, no, res, i mira. Sí, mou diners, és el que està de moda, també la televisió ho ha convertit en el panicirco, des de l'època antiga, en el sentit que un partit de futbol fa baixar la tensió social del país, recordem, en una època de crisi, guanyar el Mundial, semblava que tothom estàvem ja sortint de la crisi, i dius, bueno, la nevera continua igual de buida, vull dir que no és un tema d'això. Sí, és increïble el que fa el futbol.
I el que dèiem també, el que comentaves, no? Situacions que hem vist d'agressions entre pares en camps de futbol, sí, que en canvi no es veuen en competicions d'arts marcials fora del tatami i reglades, lògicament. Mm. Per tant, aquesta mitologia de la violència no, no, acompanya, no acompanya directament. No, i a més, n'hi ha un tema que és important en el que diu el Rai. Els nens necessiten una competició. Mm-hmm. Però quan ja arriben als 16 o 17 anys, el competidor és el 5% del practicant. Mm-hmm. A vegades és que no compiten, no? És que els nens ja estan posant un escaparate, i escaparate és la competició, i és la pastanaga perquè tinguin que parar, i ara vamos a competir, que si cada comitè, que no sé quantos, però a partir d'una edat es practica perquè t'agrada. Els grans, jo tinc classes, el més jove té 40 anys, i no tinc cap competidor. I no falta cap nombre, els nens sí, els nens els has de posar a la competició, futbol, competició, els nens dintre dels arts marcials li hem de posar-los competició perquè s'enganxin, i aquí està el tema. El problema està, la competició jo crec que va en contra de l'art marcial, d'aquí abans deies el judo està en retirada, el taekwondo també, quan l'art marcial només es focalitza amb la competició exclusivament, te'l carregues, perquè si tu tens 40 tios i només dediques els esforços en dos competidors, els altres 38 s'emprenyen i marxen. Tenim un exemple, clar. Però la competició també és... una mica com dius, no? Jo ho veig des de les dues bandes, no? És a dir, no pots ensenyar als nens perquè només siguin competidors, però té que haver-hi competició per enganxar-los. Nosaltres ara hem fet la primera competició de jiu-jitsu per nens que hi ha hagut a Espanya, l'hem fet nosaltres, que ara el juliol farem la tercera, i està nens des de 4 anys competint, no? Però ho necessites perquè els encanta la medallita, sí. Però clar, no tens que enfocar-ho tot a la competició perquè no, ja ens estem carregant el valor. Exacte. És una miqueta que li passa a les lluites olímpiques. No despeguen perquè s'enfoquen exclusivament a la competició, per tant, si tens més de 25 anys ja no entris perquè no t'interessa, perquè és una miqueta que passava la boxa i perquè en canvi s'ha tancat aquest sostre. I perquè és amateur, és a dir, correcte, els diners entren per les federacions, no hi ha atletes de lluita olímpica, no? Esponsoritzats, amb sous, que lluitin i guanyin una bossa, no? Llavors, clar, aquí és on té una edat ja. I que s'hauria de modificar. En canvi, França i Alemanya es plenen de estadis plens de gent veient aquests esports com a lluita olímpica, o gent de veterans de 40, 50, 60 anys practicant encara. Senegal és espectacular la lluita senegalesa, sí, no sé si la coneixeu, sí. És increïble que hi ha un espanyol al Trota, que és un canari, que és l'únic blanc que ha lluitat allà, i bueno, i m'explica que estadis també, la gent boja, aquell va pel carrer i la gent surt i l'abraça i... una bogeria. Sí, molt bé. Sí. Bueno, això seria la competició a gran nivell, no? Però també hi ha la competició dins del dojo, no? El dia a dia, l'entrenar, el superar-se, no? Que aquesta competició crec que és molt rica en el sentit de que cada dia ens hem de trobar amb una dificultat i afrontar-la, no? Sí. I quan perds un combat amb el company, que és amb el que entrenes cada dia, és el millor que et pot passar, perquè... Bueno, el competidor en Rai ho sabeu perfectament, de que quan perds és quan més aprens, no? I tant. No aprens de les victòries, sinó aprens de les derrotes. Correcte. Jo creo que cuando uno está, por ejemplo, dándole clase a los chavales, hay que tener un objetivo y tenerlo ahí en ascua, es decir, no puedo dejar más de un día sin ir a entrenar porque tal día voy a competir. Entonces eso lo mantiene a ellos como con la chispa siempre. ¿Qué pasa cuando no compiten? Van un día y dicen, pues hoy hay un partido de fútbol, no voy. Mañana pues me iré con los amiguetes, no voy. Pero si lo tiene ahí, mira, ¿no? Que tal día hay una competición. No pierde regularidad del entrenamiento. Lo mantiene con la llama encendida. Pero o, tienes que, buscarle otra cosa, claro, para que el tío se integre. Solo la competición no es un buen argumento. Porque o sea, la herramienta, yo creo, no, perdona, del artista marcial es esa, es saber... darle esa cosilla, ese puntito, para que no sea solo competición. Pero claro, para eso, ahí mismo, en el mismo gimnasio, ya ellos, entre ellos compiten. Pero tiene que tenerle un objetivo superior, algo que ellos digan, tal día tengo esto y tengo que machacarme en esto y en esto y en esto. Es a dir, estar ahí vivo, estar vivo. L'art marcial a cada data en concret. Exacte, sí, és el que nosaltres intentem ara, no? Sí. Avui en dia, el 2017... és l'encarregat de motivar-lo i que faci aquest pas. Ahí está el equilibrio. El arte marcial, claro, no hace falta. En un arte marcial, si tú vas dos días a la semana y
te lo pasa bien, porque te lo pasa bien. Entrena tú bien, ok, pero ya el competidor en sí, con 2 días a la semana no está claro, es que no ser competidor no está al alcance de todo el mundo. Y ni de la actitud. Es lo que estaba hablando. En definitiva és el mestre el que marca, i per tant ja estem arribant al final del programa, podríem estar fotent 2 hores més perquè això dona per molt. Per tant, moltes gràcies per haver vingut, mestres, i també per ser mestres als vostres marcials. Gràcies, Joan, per venir aquí i donar-nos un poc la imatge del que seria des del punt de vista de la medicina. Moltes gràcies. Sergi, moltes gràcies per venir. Molts èxits amb In Extremis, que continueu sent referents, que a més vau rebre un Premi Gaudí, no? I un Goya. I un Goya, correcte, exacte. Per tant, enhorabona i continueu sent un referent de l'art marcial dins del cinema. I gràcies també per la bona feina dins del Club de Jiu-Jitsu Sant Cugat i Karate de Sant Cugat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pedro. Gràcies per explicar-nos aquest llibre, el Kyokushin i les seves kates. Moltes gràcies, molts èxits i gràcies per portar-nos aquesta visió. Merci a tu. I Rai, moltes gràcies també per venir. Quan dèiem, el proper competició la tenies al setembre, quin dia? Al setembre, el 23. Doncs molts èxits en aquesta competició, que això serveix també perquè la gent s'acostumi a anar a les MMAs i jiu-jitsus brasileños, doncs que també els patrocinadors s'acostumin també a veure si apareix algú i ajuda. Exacte. Una miqueta. I tant, que vegin que també té una projecció, això. I tant que té. I moltes gràcies a la vostra presència, moltíssimes gràcies. I a tots vostès, com veuen, les arts marcials tenen molt de mite, tenen molt de marcial, però sobretot tenen moltes opcions, siguin nens petits, siguin gent gran, de qualsevol edat, ja sigui per afició, ja sigui per entrenar el cos, ja sigui per aprendre la defensa personal o per descarregar-se del terrible dia a dia. Per tant, moltes gràcies per venir amb nosaltres, acompanyar-nos en una altra nit de Sant Cugat Parada i Fonda, i per suposat, els convidem a intentar com a mínim ni que sigui practicar una vegada una classe d'arts marcials. Segur que molts de vostès es quedaran sorpresos. Bona nit i ens esperem a la següent programa de Sant Cugat Parada i Fonda.